deu ser dels pocs músics que ha treballat en coses tan... en discos del més pur hardcore o de l'escena alternativa catalana, de molts discos de Becor gravats per en Santi Garcia aquí mateix a Sant Feliu, als estudis Ultramarinos Costa Brava. Ell hi ha col·laborat, però molts, i en discos de Sisa i en discos, sobretot, d'en Jordi Savall. O sigui, un músic que hagi estat en tot això i en moltes altres coses, és molt difícil. Sabeu que la música i l'art en general és una cosa, a vegades, massa compartimentada. I jo crec que aquest senyor el que demostra és que quan es vol hi ha ganes i carinyo per les coses, no cal tanta compartimentació. Per començar, Marc, primer, bona tarda. Bona tarda. Si vols entrem ja en matèria. El que podríem plantejar una mica és, per explicar una mica d'on vens, musicalment parlant, doncs això, nascut a Sant Feliu l'any 76 i la música quan entra una mica a la teva vida i de quina manera? Si mires cap a ells, millor que cap a mi, que sí, no, però... gràcies per la invitació i sí, anem en matèria, perquè volia parlar una miqueta això, que la meva intenció tampoc era parlar de mi, sinó que a través de la meva experiència poder fer una espècie de retrat de l'activitat musical que hi ha hagut a Sant Feliu durant els anys que jo hi he participat i que espero continuar-hi participant, no? Doncs sí, vinc de Sant Feliu, com és obvi. En tot el sentit, sí. Musicalment parlant. La música doncs, ve de sempre, perquè sempre hi havia una mena de coquet que estava allà. El meu primer record musical és un tecladet que el meu germà em va regalar amb 8-9 anys. Però bueno, no sé, estava allà, no? Sempre també havia hagut una guitarra, però va arribar la guitarra amb uns estalvis i també es va quedar allà, però va ser bastant més endavant que vaig veure el punt de fuga de poder-m'hi dedicar professionalment. I la percussió, És que la percussió és un efecte, un dany col·lateral com pràcticament tot el que us podré explicar avui. És a dir, tots els diferents estils, projectes, grups, no sé, fins i tot estudis que he hagut de fer, han sigut com danys col·laterals que me'ls he anat trobant pel camí i que m'han interessat i llavors he decidit estirar d'aquell fil perquè m'interessava i perquè em cridava l'atenció. La pregunta que em feies, sí. Això, la música doncs, sempre estava per allà i evidentment les amistats et marquen una miqueta el teu gust i la teva direcció a l'hora de triar la música i de compartir-la. Llavors, això, amb la gent de la meva generació, evidentment compartíem gustos i com s'acostava la majoria d'edat, començàvem a anar a concerts perseguint els Kitsch per tot Catalunya. Això també entroncaria una miqueta amb tenir els Quercus aquí a Sant Feliu i descobrir on era el seu local d'assaig i començar a obrir una mica la porteta sense que ho notessin i finalment em van... Sí. No se sent? Vale. Vale. Sí, vale. Molt bé. Si no està en la microfonia, sinó la... Val. Doncs igual... Ara millor? Això, estàvem quan s'acosta la majoria d'edat, les amistats, compartir gustos musicals i començar a perseguir grups que ens agradaven, els Kitsch, que en parlàvem ara amb en Xavi, els Quercus, començar a descobrir un dels moments meus més reveladors van ser això, descobrir on era el local d'assaig dels Quercus, que coneixem tots, i començar a obrir la porteta i quan em veien marxar i així, no sé, una mica còmic tot plegat, fins que vaig aconseguir entrar al local i conèixer els que després han sigut uns grans amics i mentors meus. A pesar de que hi ha una diferència d'edat amb ells. Molt gran, però bueno, la música com espero que us pugui demostrar, doncs ha trencat totes les barreres. Això, el que us comentava, el local dels Quercus, jo ja a la porta i intentant posar un peu a dins. Jo crec que podria ser el primer moment de connexió real i de veure un primer fil d'on estirar i una cosa que jo ja notava que m'apassionava i que podria arribar fins on fes falta
per tal d'estar en contacte i de poder-m'hi dedicar plenament. De fet, en Kerkus no graves el disc, l'última manera, Correcte. però després sí que fas amb ells els bolos de presentació. Sí. És el primer grup una mica encara lluís? És dels primers grups, sí, professionals. Recordo, segurament hi haurà gent que recordarà coses més anteriors, però jo el meu record més brutal va ser tocar amb ells, un dels primers, potser el primer no, però un dels primers va ser un concert que vam talonejar en Joe Cocker aquí al camp de futbol d'aquí dalt, i era el dia que jo complia els 18 anys. Això és un bon record, Sí. Emoció i molta felicitat de poder participar musicalment a l'escena, de poder-me expressar musicalment i sobretot de l'energia que es transmet en el moment d'estar en una banda d'aquest tipus on la intenció és comunicar-se i a través de la música. Aquí, abans de començar, just abans de la... He trobat el llibre aquest aquí que ja coneixia, aquí a la biblioteca de Mossèn Rodones, de Jaume Garcia, d'aquí de Sant Feliu i del poble Josep Taverner, que va morir fa poc. I és curiós perquè en aquest disc, una bona part, en aquest llibre, que bona part hi ha una part important del llibre, tot el llibre és un homenatge al disc com a format i tal, però hi ha una part important del llibre dedicat als discos fets a Sant Feliu. I n'hi ha uns quants en què participa aquest senyor. Jo diria que més o menys de l'època aquesta que dius de Kerkus, estem parlant de primera meitat dels 90. Sí, correcte, 90, sí. Tens un projecte més propi que es diu Los Siglos. Correcte. Expliques una mica això? Sí, i tant. El que us comentava d'això, que sempre hi havia el coquet aquest de la música, que sabia que hi havia alguna cosa que podia gratar allà, em va portar doncs, això a interessar-me moltíssim, també per les amistats que tenia, per tots els sistemes de gravació i tecnològics que per poder-se gravar un mateix, pista sobre pista, instrument sobre instrument. Aquí suposo que devia començar una mica les ganes de provar alguna cosa amb la guitarra, alguna cosa amb el baix, transportar una cosa que sabia fer amb la guitarra als teclats, transportar una cosa que sabia fer amb els teclats a la mandolina i anar fent, no? I aquest projecte era doncs, una mena de canalització aprofitant l'embranzida d'aquesta iniciativa, no vull dir discogràfica, que es deia Joriola Records, que era una iniciativa on una sèrie d'amics editàvem, entre cometes, maquetes amb cinta de grups, però en el meu cas doncs, era un grup que era jo sol a casa amb el multipistes, anar fent. Potser la intenció no era tenir una carrera amb allò, sinó aprendre i explorar, que això connecta totalment amb el que estic fent ara, no? Explorar amb molts instruments amb diferents tipus d'estil. O sigui, jo crec que tot comença també en aquest moment. Sí, perquè aquí, ja dic, del llibre ja havia fet un repàs previ, però me sortien noms que no tenia controlats. Després de Los Siglos, Llimax. Després un grup que sí que coneixia també, que diu Virtual Noise, aquest ja va començar a tenir més pes. Sí, més repercussió, sí. Deies que va ser una mica el primer grup que va connectar d'alguna manera l'escena de Sant Feliu. Correcte. Sí, Virtual Noise és potser un dels primers grups de l'escena de Sant Feliu. Potser m'estic equivocant una miqueta, però més o menys a practicar el hardcore melòdic, diguéssim. El hardcore melòdic segons el nostre prisma, des del nostre punt de vista ganxó, no? I l'admiració per l'escuderia Becore de Sant Feliu doncs, els va fer enviar X maquetes, aviam si hi havia sort. En alguna d'elles va haver-hi sort i Becore va editar la maqueta que jo hi tocava, que va ser una reencarnació de les 15 que ha tingut aquesta banda. Però jo crec que aquí es va començar a establir aquest lligam amb Sant Feliu i la discogràfica Becore. El que passa és que per fer una mica més cronològic, potser jo crec que m'aniria molt bé també, igual que et parlava de Kerkus, que va ser un moment iniciàtic absolut per mi i d'explorar i de rebre una confiança per portar en directe un disc que ja estava gravat. És a dir, aquest disc està enregistrat, ara l'anem a posar en directe i fes el que tu vulguis
Llavors, aquesta confiança jo crec que em va marcar moltíssim fins avui mateix, perquè amb Love of Lesbian és la meva tasca principal i faig servir el mateix plantejament que feia servir amb Quercus el 97. Qui no sàpiga, ell és un col·laborador regular i constant des de fa 5 anys. 5 anys, sí. De Love of Lesbian. Sí, correcte. Una col·laboració que va començar... Sí, havien de ser 2 concerts i ja són 5 anys. Però sí que hi ha aquesta connexió, aquesta manera... Sí, absolutament. Però a la vegada cal mencionar Quercus, en Xavi Casals, en Llibori, en Xavi Montfort, en l'Albert Mallol, en Quico Estrac, els meus estimats amics. Però també, paral·lelament, en aquest moment, conec una persona que també és un dels meus creadors, entre cometes, per dir-ho d'alguna manera, que és en Xavi Llosa. Som companys d'institut, ens coneixem, comencem a fer música junts i els gustos similars ens fan també explorar amb coses similars. El tema de la gravació multipistes també, en Xavi és un gran apassionat, un gran productor actualment i el meu estimat amic, però el fet de treballar amb en Xavi també em comença a obligar a tenir un ventall tímbric i estilístic molt més ample del que m'obligava, per exemple, estant en Virtual Noise, on tocava la bateria, no? O potser amb Quercus, que la meva funció era molt específica d'imitar les percussions que havia fet l'Enric Canada, un gran mestre, en el seu disc. Amb en Xavi obrim els horitzons i m'obliga a esforçar-me i a buscar tot tipus de recursos instrumentals i emocionals i musicals per satisfer les seves necessitats. Diguéssim, amb en Xavi també començo a apreciar el gust de ser un sideman, no? Un col·laborador que està a les ordres d'una ment que ho coordina tot. I aquesta setmana, preparant la xerrada d'avui, he estat escoltant els discs que amb en Xavi van fer i em queien les llàgrimes de veure com d'important va ser la seva figura des del primer disc, que és el Trivial Pursuit, que era un trio de jazz. L'excusa era un trio de jazz, però és com una espècie de Sgt. Peppers, de disc lisèrgic fantàstic i molt emocionant. I la resta de discs que vam fer junts doncs també. Trivial Pursuit, si no m'ha semblat, si no m'equivoco, és el primer disc pròpiament parlat que graves. O sigui, després de la fase més maquetera. Correcte, sí. Estem parlant del 99 ara. Sí. No sé, la tria de músiques que tenies pensat, aquest entrava alguna cosa aquí o si vols... Podria entrar, sí, perquè és que jo vaig quedar molt parat, vaig quedar molt parat de reescoltar-lo i és bastant... d'escoltar-lo sobretot, però també de veure l'estreta relació que té amb tot el que faig ara. De l'any 99 a ara, no? I aquí encara acadèmicament no havia rebut cap tipus d'instrucció arreglada, no havia començat a estudiar música ni res, estem parlant d'això, potser havia començat però molt tímidament, no? I res, que no sé, ara no sé quin potser posar-vos, potser aquesta... Allò que mai et vaig dir, sí. No, potser aquest tema és més... És com una espècie de trio de jazz orquestrat psicodèlic, però clar, un bateria que havia tocat només versions de The Cure i de Ramones, posar-me en aquesta tessitura, aquests ambients que creàvem amb en Xavi, no sé, m'han definit totalment això, buscar nous horitzons, noves maneres d'expressar-me, no? I així és que he continuat tot aquest temps i així continuo, sense aquests... No, realment, molt ramoniano, eh? No. Una gran experiència també, començar a treballar junts i finalment cadascú ha anat pel seu camí també, però continuem col·laborant. Aquest Nadal passat vam fer un projecte molt interessant amb l'Associació dels Premis de les Arts, l'entrega de premis molt interessant i, en fi, un altre amic de l'ànima estimadíssim i superimportant per la meva formació en el que soc ara.
No, però justament això, per exemple, Xavi Llosas, que no té res a veure, per exemple, amb l'Atzavara o amb aquest món. Correcte. Ja és una altra peça d'aquest trencaclosques. Tot anava gravitant simultàniament, és a dir, tot això succeïa molt simultàniament. Ara estic veient, l'any 2002 els No More Lies treuen el seu segon disc, per tant el 99 devia ser el primer, no? Més o menys, el 99-2000. Llavors estàvem amb en Xavi potser gravant això i anàvem tots junts a l'Atzavara antiga, que és on tenien el local, els Quercus, a escoltar els No More Lies i els grups que venien a la Sweet Mosquito, no? Per exemple, o alguna així. És a dir, tot això anava passant, per mi era com anar eixamplant horitzons amb estils molt diferents i instruments molt diferents, però tot era simultani, és a dir, molts dels que estem aquí hi érem i això, passava tot una mica al mateix moment. El que passa és que potser més que una voluntat d'encasellar-me, cada cop era anar obrint més horitzons, que encara estic obrint horitzons i noves això està molt bé, portes. Sí. Clar, i paral·lelament, si no m'equivoco, més o menys sobre els 18-19 anys comences a estudiar el que deies. Correcte. De manera arreglada, vas a Barcelona. Sí. I no sé si pots explicar una mica aquesta part. Perfectament. El fet de treballar amb en Xavi, de veure que els horitzons s'anaven obrint, que hi havia molta música per descobrir, hi havia molts estils diferents, però que em sentia atret per tot plegat, encara tenia una mínima esperança de poder-me dedicar a una cosa concreta. Llavors vaig dir, doncs intentaré iniciar uns estudis una mica diversos, aviam si d'aquesta manera, coneguent una mica tots els camps que hi ha disponibles, puc decidir un instrument o un estil per anar a fons, no? Com fa tothom. Llavors em vaig traslladar a Barcelona perquè a Girona encara no existia l'aula de percussió del conservatori, no existia ni hi havia cap escola de música moderna com existeix ara. Cosa que va ser una llàstima, però va estar bastant bé també, perquè a Barcelona vaig enganxar un moment d'impàs, que va ser també una mica un contratemps, però va estar molt bé també, que va ser un moment on no acceptaven més matrícules del cicle superior, perquè era el pla antic que s'havia extingit. I, en canvi, estàvem esperant que passessin 2 anys perquè aparegués l'ESMUC, l'Escola Superior de Música de Catalunya. Llavors, aquests 2 anys els vaig dedicar a fer estudis lliures al Conservatori del Liceu i al Taller de Músics. Vivint amb un altre personatge ganxó il·lustre, que és en Gerard Mas, que és un escultor reverències i guitarrista dels Llimacs, per cert. Guitarrista dels Llimacs. Ah, també? Sí. Un dels millors guitarristes que he sentit mai és en Gerard Mas, un dels millors escultors que hi ha a l'actualitat a Catalunya i a Espanya, sí. Vam compartir pis i amb en Salvador Ventura, també, un arquitecte, un dinamitzador d'aquí Sant Feliu, membre de col·lectius de l'Ardenya, Patrimoni i Cultura, Mascanada 6, un pis molt interessant, La qüestió és que en el conservatori aplicava una mica els ensenyaments que m'aportaven a estar al taller de músics i al revés, és a dir, el taller de músics feia l'harmonia més moderna, la bateria, tot això, en canvi el conservatori, els instruments clàssics, però amb els instruments clàssics provava les coses del taller de músics i al revés, les harmonies clàssiques doncs els aprovava en el taller, fent arranjaments amb grups, combos del taller de músics, de Bach, de Beethoven, de Brahms, coses així. Per tant, el que jo esperava que fos una concreció es va acabar de disgregar del tot. Que hi havia gaires músics joves en aquell moment que estiguessin a cavall d'aquests dos mons? No, però jo intentava intentava fer de pont i en aquest sentit doncs intentava anar per aquesta via, diguéssim. Sí. I clar, evidentment a Barcelona, doncs estar en aquell moment a Barcelona, estem parlant això del 99, 2000, amb poca confiança, jo també era molt gran per començar uns estudis musicals, tenia 18 anys, realment poques esperances, però un altre cop la providència fa que em trobi amb un professor de percussió que confia cegament en mi. El primer any d'estudiar percussió clàssica amb ell, el seu nom és Ramon Torremilans, m'obliga a presentar-me a les proves de la Jove Orquestra Simfònica de Catalunya.
I jo, doncs som-hi, no? Però amb una inconsciència absoluta, perquè era potser el candidat número 20 i els 19 que hi havia abans eren percussionistes valencians que tocaven fugues de Bach a 6 veus amb la marimba i era una cosa absolutament inconscient. Però com que la inconsciència a vegades va molt bé, doncs va resultar que el primer encontre que vam fer, Stravinsky, Bartók, etc, va fallar tothom i jo vaig ser, em van trucar per anar ja aquell... Llavors ja està, o sigui, la meva voluntat de concreció ja va quedar dinamitada per sempre més, perquè des d'aquell moment el fet d'estar dins una orquestra sinfònica és una sensació que encara que sigui tocant el triangle una nota, amb una obertura, és indescriptible. O sigui, estar dins d'una massa de 50, 80 persones tocant junts amb una mateixa pulsació, és pell de gallina absoluta, no? Amb la qual anar ramificant això, els interessos i també la cultura i la voluntat de descobrir més coses i tot això. També això ho podem tornar a lligar amb Sant Feliu, perquè en els Quercus hi havia el nostre amic Albert Mallol. Albert Mallol estava a l'escola de música, el projecte d'Albert Mallol. Jo vaig poder-hi entrar també amb una edat una mica gran, però també vaig rebre molta confiança per part seva. Ell ens va inculcar una cosa superimportant que era fer música en grup, l'energia d'estar en un ensemble de cambra. I una cosa que no li podrem, que n'hem parlat amb tots els alumnes de la generació aquesta, no li podrem pagar mai de la vida el favor que ens feia. Cada diumenge ens portava a Caldes, ens posava a les Rodalies i ens portava al Palau de la Música a escoltar l'OBC. A les galeries d'Orga, on teníem l'orquestra ben bé sota. No? Llavors, clar, en aquest moment ja la voladura de cervell ja era bastant considerable. Llavors, el poder entrar a la Jove Orquestra Simfònica de Catalunya, o sigui, estar allà on jo havia estat a la galeria d'Orga pensant, aquí dins no hi seré mai de la vida. És impossible, ni en el meu millor dels somnis podré estar jo fent una petita part de percussió en una orquestra simfònica. Doncs l'any 99 ja hi era, no? Clar, llavors la dispersió ja era quasi incurable. I mentrestant, devies fer de regidor d'escena al Sant Feliu Fest. Correcte. I altres tasques diverses? La primera edició del Sant Feliu Fest no estic segur quin any devia ser. Potser era una mica més tard, no? 2002, 2003, no estic segur. Però en tot cas, és igual, encara que la vinculació... Clar, correcte. Entre els dos, o la vinculació, tenir un peu a cada món... Absolutament. Això no es va deixar mai de... No, perquè si t'hi fixes, i m'hi estic fixant jo també, perquè la meva memòria també en aquest moment no acaba d'ubicar-ho tot, perquè hi havia moltes coses que passaven en paral·lel. O sigui, el 2002, en Santi Garcia, en Roger i en Màxim Triviños em van demanar que posés percussions a 2 temes del seu segon disc. Sí. Això vol dir que la relació ja existia. En Santi Garcia, que és un dels altres puntals que m'ha creat, o sigui, soc fill seu, igual soc fill de l'Albert i d'en Xavi Lloses i dels Quercus, soc fill d'en Santi Garcia, però esclar, això vol dir que l'any 2000 ja devien tenir la relació aquesta, i ell m'havia confessat que un dels concerts que el van tornar boig en ell va ser un dia que amb el meu trio de punk gamberro en català, on jo tocava la bateria i cantava, va ser un dia a la Festa Major que talonejava amb els Quercus, que el grup es deia Tàvex, que no el trobaràs ni aquí ni enlloc. Sí. No, això era abans. Però no vau gravar cap disc, res? Van gravar una maqueta de Julià Barreiro. I surt aquí és vinil, hi ha moltíssima cosa feta. No, també hi ha casset, sí. Però ell supera això. Però els Tàvex, si alguna cosa van fer, ens dèiem els Tàvex, perquè érem pitjors que una picada de tàbac. Els Tàvecs, si alguna cosa van fer, jo crec que és un grup bastant important i està molt malament que ho digui jo, però si alguna cosa van fer va ser trencar-li alguna fibra en el cervell d'en Santi Garcia i després convertir-lo en el que ha sigut, no? Perquè un dia m'ho va comentar, el dia que em vaig tornar boig va ser quan vau tocar amb els Quercus a la Festa Major. Una altra vegada això, la confiança no, veniu a tocar amb nosaltres a la Festa Major, al concert de Festa Major, no? Llavors, clar, això, sobre l'any 2000, doncs ja en Santi ja comptava amb mi, diguéssim, com a arma secreta, no?
no, vine, prova de posar una cosa. Que no tenia ni l'estudi. Tenia l'estudi, però molt rudimentari, més teníem casolana que no una passava. fàbrica just aquí darrere. Era la primera encarnació d'Ultramarinos Costa Brava i és brutal com això, com a la vegada en Xavi Lloses, per exemple, em demanava de crear unes atmosferes o d'aguantar un 6-8, un 13-8, per exemple, a l'estil del jazz nòrdic, d'ECM, així una mica tal. I a la vegada en Santi Garcia me demanava que posés vibràfons a No More Lies amb el hardcore més explosiu i sorollós, no? I llavors, clar... No sé si vols posar una prova, com vulguis. No sé sí, home, estaria bé escoltar... Vaig escoltar-ho fa poc, que també demostra per part de No More Lies, clar, vull dir, el trio, diguem-ne, un trio hardcore no pensa molt sovint en posar vibràfons. No, però clar, però per això et dic que jo sóc fill d'en Santi en aquest sentit de la confiança i d'haver tingut la sort d'haver pogut ser una eina per ell. Igual que en Xavi, igual que els Quercus en aquest estadi, i després, afortunadament, a posterior, per molta més gent. No? Haver estat una eina on fer possible les aspiracions sòniques d'aquestes ments creadores. No? Per mi és un orgull absolut i un privilegi perquè m'han anat educant i m'han anat formant. Per què no trobo una More Lies? Tranqui. No, però això no és, aquests són... No? No, això és una cançó de Tame Impala. Què passa? Bueno, no ho sé. Tranqui. A on de baix? Ah, clar. Ah, mira'ls. Aquí està. Ah, sí, clar. I com ho veuen? Qué nivel, señoras y señores. Era Pisces Tower? Era Pisces Tower? No me'n recordo. No me'n recordo. Paper Gas, sí. Mira, aquests no són 78, són 40.000 revolucions per minut. Sí. Bueno, és que igual trigarà. No, això és la introducció. És això? Sí. Són pinzelladetes. Sí, ja ho és. No, però li dona... Clar, això pot semblar una petita broma, una petita prova que devia fer en Santi en el seu estudi, però clar, per mi era... Ostres, m'haig de buscar la vida per poder encaixar en aquesta equació, no? Llavors, clar, aquesta, més una altra, doncs ha anat passant això, no? Amb els No More Lies algun concert segurament, no estic segur, però algun concert també, per aquesta cançó, doncs devia pujar a l'escenari. No havia una amb un raconet i devia pujar a l'escenari, no? Llavors, ostres, quan en Xavi me demanava alguna cosa, doncs mira, com els No More Lies vaig provar aquella història que em va funcionar, ho provo ara amb tu també. I així, no, anar-me educant com a no sé com definir-ho, com a fric, com a multiinstrumentista, com a... Aquesta col·laboració amb en Santi, que s'ha allargat durant molts anys, o sigui, ha portat a que toquessis, jo què sé, en un disc de Sisa, perquè Sisa va venir a gravar Sant Feliu, als Ultramarinos, i molts discos, jo no sé quants, sobretot de Record, de Nova Vulcano... Correcte. No sé si tens més o menys... No ho sé. De quan estem parlant? No ho sé, perquè en alguns són simples col·laboracions, és a dir, en Santi, antigament, les primeres era una trucada i estàs a Sant Feliu, sí, doncs vine i porta... A vegades em deia algun instrument, a vegades em deia porta el que vulguis i ja farem el que sigui. Ja més actualment em passa les demos i a l'estudi que tinc ja una mica més encara i ulls a casa, presentem unes demos, treballem una miqueta junts i tot això, però no sé, vull dir que a vegades el nivell de la col·laboració és estrictament una gravació d'una part
i a vegades s'extén a gires, a altres discos i una relació més personal. Amb Nova Volcano, per exemple, és el cas. Amb Standstill també va durar poquet, però va ser molt intensa. Van fer uns quants concerts amb el seu primer disc en castellà, just el que ve abans del que ho va petar tot, que és el Viva la Guerra. Amb Nova Volcano s'ha allargat més de 15 anys la col·laboració fins que la banda s'ha dissolt i em deixo molts grups, però el de Cisa, precisament, és on es torna a entrecreuar dos dels mentors que et parlava, que et comentava. En Xavi Lloses, la seva relació amb en Cisa ve a través d'en Xavi Montfort, és a dir, Quercus, Xavi Lloses, l'Albert portant-nos al Palau de la Música, tot es va entrecreuant. En Xavi tenia va ser... Ells van tocar, en Xavi Montfort i en Xavi Lloses, amb un disc d'en Cisa, i van gravar un altre disc, però el directe va passar el mateix que amb Quercus. El directe no el podia fer el bateria que havia gravat el disc i em van reclutar per fer uns 2 directes. La història de la meva vida. Llavors ja vaig fer el següent disc i la cosa va durar 3 o 4 anys més. Sí. Tinc la impressió de que ets un músic tot terreny en bona part perquè que t'adaptes bé a un conjunt ja prefixat, un grup que ja existeix. Correcte. Que aquí hi ha una adaptabilitat instrumental, però també a nivell de personalitat. No sé si això també ho ajuda. Home, sí, però suposo que clar, hi ha situacions i situacions. Hi ha situacions més fàcils, situacions més difícils. Hi ha grups que estan més cohesionats, grups que estan una mica més disgregats, que cadascú va pel seu compte, grups que aparentment són un grup, però hi ha un líder que viu en un Olimp i la resta del grup estan molt lluny. No posarem. Exacte. Bueno, no, però potser són els que menys et pensaries. Sí. Llavors, sí, evidentment, la meva feina d'entrar a casa d'una família, no? Perquè un grup en el fons és una família, i intentar encaixar i aportar alguna cosa no sempre és fàcil i moltes vegades no tots són flors i violes, igual que a vegades intentes aportar alguna cosa i veus que vas en direcció equivocada, no? Que el que tu estàs intentant no acaba de quallar o no acaba d'aportar, no? Però suposo que el mateix que et comentava. A base de fer-ho malament, doncs vas perfeccionant la manera i afortunadament doncs, a les properes ocasions doncs, surt millor, no? Però el mateix passa amb una gravació. En Santi Garcia ha sigut com la primera persona que ha comptat amb mi en aquest sentit, però després, arrel de les feines que he anat fent, a molts estudis, molts de productors m'han trucat. Escolta, hauries de venir a gravar, o et passem un disc amb els mix-down, és a dir, amb les pistes crues, sense editar ni processar ni res, i fes el que tu vulguis, perquè hem escoltat el que fas i ens agrada. Però clar, com sabeu que el que faré ara estarà bé, no? És una pressió una situació una mica difícil i tenim 2 dies de gravació, no? I els has d'aprofitar fent una cosa que moli molt i clar, les primeres vegades doncs, vas una mica amb més de por o al revés, quan vas amb més inconsciència és quan surt millor i quan vas amb una mica més de confiança patines una miqueta, no? Depèn de la situació, és molt variable tot el concepte aquest. Tornant una mica a recuperar el fil cronològic, sí. No sé molt bé per on... Sí, sé que estem a principis del 2000. Correcte. Sí, fa 20 anys i que queda com mitja hora, però bueno, ja... o 20 minuts. Però ara jo crec que ja entra una figura cabdal en la teva història, una altra que és Jordi Savall. Ja sé per on va, sí, correcte, sí, no? Correcte. I entra aquí a Sant Feliu. Exacte. Coneixeu aquí, de fet. Sí, sí, és que no sé si ho he comentat així en veu alta, amb tu segur que ho he comentat, però fent una mica de repàs de la meva trajectòria m'he donat compte que tot el que m'ha passat, absolutament tot, té relació amb Sant Feliu. O sigui, no és una cosa que jo hagi anat fent una trajectòria, jo sortís de Sant Feliu i anés fent un circuit, sinó que tot té a veure amb Sant Feliu i he anat estirant els fils que m'han aparegut pel camí. No et puc dir exactament l'any, però en Jordi Savall i tot el seu equip, la seva oficina, que és increïble, i és una altra de les figures cabdals que comentava, van començar a fer el curs de música antiga de Catalunya aquí a Sant Feliu, juntament amb joventuts musicals d'aquí a Sant Feliu i l'Ajuntament que col·laboraven aquí al monestir. I la veritat és que jo no em sentia gaire tret, tot i que sempre havia tingut una
una passió com oculta per la historiografia, per la musicologia. M'interessava molt rebuscar, gratar una miqueta el passat, no? Ja sigués el passat dels anys 50, 60, o del Renaixement, o de l'edat mitja, o així. M'interessava molt la història. I l'Albert, com una relació pròxima i gairebé de pare i fill que teníem, ell insistia molt que anés a escoltar els concerts i tot això, no? Companys de l'escola de música m'insistien que anés a escoltar els concerts, que estaven molt bé, que hi havia intèrprets molt bons i tot això, però per una cosa o per algun motiu o un altre no hi anava mai. Fins que un dia vaig, potser de rebot, vaig anar a escoltar el concert de cloenda d'un dels festivals que interpretaven la missa en si menor de Johann Sebastian Bach amb Le Concert de Nacions i a la Capella Reial de Catalunya. I la manera de veure la llum que vaig tenir aquell dia, sí, es va obrir l'església del monestir i no sé què va baixar, però alguna cosa va baixar i grossa. Llavors, com es va acabar el concert, vaig fer una cosa que no he fet mai més a la vida i que no havia fet mai, que va ser anar directament cap al percussionista. No recordo ni el que li vaig dir, perquè li devia dir, no sé, hola o bona nit o alguna cosa així. I aquí vaig conèixer doncs, el meu pare adoptiu des d'aquell moment, que va ser el meu mentor, el meu pare espiritual, professor de música, però també professor de moltes altres coses, que és el percussionista habitual d'en Jordi Savall, que es diu Pedro Esteban, que és un personatge de per si sol que podríem fer un cicle de 78 RPMs dedicat a ell, perquè ha tingut mil facetes, 1000 cares, 1000 interessos, una persona totalment polièdrica, però amb una passió per la música i sobretot amb una tranquil·litat i amb una manera de fer les coses que em va apassionar molt. No? I no hi havia encara percussió en el curs de música antiga, però l'amistat amb en Pedro Esteban a partir d'aquell dia es va anar mantenint. I al cap d'un parell d'anys d'això, o sigui, t'estic parlant potser que encara no estem al 2000, perquè el primer disc amb en Jordi Savall és el 2002. 2002? O sigui, potser estem parlant del 99. Al cap de 2 anys posen la plaça, o sigui, apareix en el curs l'instrument de percussió històrica, no? Percussions històriques, i jo m'hi matriculo sense gaire, només amb la voluntat d'estar amb el meu amic, amb el meu nou amic, i d'aprendre una miqueta la tècnica de la percussió, de les percussions històriques, que desconeixia i que tampoc m'havia passat pel cap entrar en aquest món. O sigui, jo tocava la bateria, tocava una mica la percussió clàssica, estava amb la Jove Orquestra Simfònica de Catalunya. En aquest moment estic veient que també havia començat a col·laborar amb la companyia teatral d'en Mario Gas. Quan estava estudiant a Barcelona vaig tenir la sort d'anar a substituir un percussionista que havia fallat al musical Little Net Music, al Teatre Novedades, que ja és un bloc de pisos, no, un hotel de luxe, em sembla. I el mateix, un altre cop la història de la meva vida, vaig anar a substituir un percussionista i ja l'altre no va tornar. Em van dir, noi, et quedes tu, em sap greu per l'altre, però et quedes tu. I llavors, o sigui, la meva orientació en aquell moment era clarament simfònica, de teatre musical, potser m'agradava bastant el teatre musical també. En aquell moment, clar, encara hi havia el germà de Mario Gas, en Manolo Gas, que és un músic, va ser un músic increïble als anys 50, 60, era un autèntic honor estar allà treballant amb ells. Però en aquell moment, doncs, faig els primers cursos de percussions històriques amb en Pedro Esteban aquí a Sant Feliu, al monestir, potser, no, era l'agost, veritat? Sempre era l'agost. Doncs al setembre ja era membre d'Esperion 21, perquè en Jordi em va escoltar en els concerts de final de curs i en Pedro li va dir, escolta, si necessitem un altre percussionista, aquest personatge ens pot venir bé. Perquè toca la bateria, perquè toca jazz, perquè té les orelles obertes per qualsevol cosa. I el 2002 ja registro, després de fer ja forces concerts el 2002 amb en Jordi Savall, amb gires per Espanya, potser encara no internacionalment, però ja enregistro el primer disc amb Concert de Nacions i la Capella Reial. Estàs amb totes les formacions seves. Clar, i l'avantatge, llavors, clar, suposo que això també té molt a veure amb tot el que veníem parlant d'abans. O sigui, aquesta poliedricitat, amb en Jordi Savall encara la vaig poder expandir molt més, perquè en Jordi Savall té un grup de música medieval, un grup de música del Renaixement, uns intèrprets, no? Que els va combinant, depèn del repertori.
una coral que fa una mica música de diferents èpoques, una orquestra barroca. I tu estàs a totes. Jo era el percussionista de tots aquests. Mentre la coral estava Exacte, també. exacte. És a dir, en Pedro Esteban era el percussionista de totes i llavors quan ell no podia el anava a cobrir jo. Fins que, doncs, en alguns projectes ja el Pedro potser deia, doncs mira, aquest que el comenci en Marc, no? Gravava el disc jo i anava a fer les gires jo de concerts i tot això. I ens anàvem cobrint respectivament. Vas estar amb Savall de l'ordre de 15-16 anys? 15 anys més o menys. Del 2002 al 15, el 2015. Més o menys, aproximadament. Sí. De fet, és una cosa que m'han comentat aquest matí i res, vull dir, entre els discos que va gravar en Savall, no sé quin d'ells, un va acabar nominat a una categoria, suposo, de disc de música clàssica o no sé, dels Grammy llatins. Però és que el mateix any també estava un disc de Love of Lesbian, en el qual també havia participat, també era nominat al millor disc d'àlbum de pop, suposo, dels Grammy llatins. O sigui, no crec que hi hagi... Si n'hi ha, són molt pocs o cap en el món que hagi estat... Bueno, si haguessin guanyat els dos discs, tindria 2 Grammys. Bueno, jo crec que ja només amb les nominacions ja has fet història. No, però aquests 2 discos, concretament, o sigui, podria ser un disc de fet una col·laboració també, com per exemple això, no? Doncs vine a tocar una mínima percussió en un tema o en un track o així. Els 2 discos, el de Jordi Savall era el primer disc de la integral de Simfonies de Beethoven. La confiança que has de tenir en un músic perquè toqui els timpani en una sinfonia de Beethoven és bastant gran. O sigui, el timbaler en les sinfonies de Beethoven és pràctic. Anava a dir segon director, però és que seria inacurat, perquè és el codirector, diguéssim. No? Llavors, per mi va ser un honor brutal. Un cop ja havia deixat de tocar amb ell, poder tocar les sinfonies de Beethoven, les 2 primeres sinfonies de Beethoven amb la seva orquestra. I l'altre, que va ser el de Love of Lesbian, va ser el primer disc que vaig poder gravar amb ells a l'estudi, ja us comentava abans, havent entrat en aquesta banda per 2 concerts i al cap de 3 anys doncs, que em confiessin els arranjaments de percussió i d'aquest disc que els ha merescut discos d'or i nominacions i gires fantàstiques per Llatinoamèrica i per tot Espanya. No, aquest es diu Viaje épico hacia la nada. Sí. Clar, aquí hi ha molta tela perquè després, bueno, jo què sé, des de donar classes, entre altres coses, a l'aula de música antiga del Conservatori de Girona, aquesta línia continua actual, bueno, aquesta línia vull dir més, entre cometes, clàssica o de música antiga i tal, amb diverses formacions, no? Ara estàs preparant... Treballes, és a l'Orquestra de Granollers que vas la setmana vinent? Sí, l'Orquestra de Granollers podríem dir també que és un altre dels puntals principals de la meva esquizofrènia musical, per dir-ho d'alguna manera, perquè aquesta orquestra també, el seu director, en aquesta època més o menys també, a principis del 2000, estava intentant treure l'orquestra del conservatori. En aquell moment s'estava com acabant de construir el Teatre Auditori de Granollers, que va estar com 20 anys en construcció. I llavors aquest director va aconseguir treure l'orquestra de l'escola, diguéssim, del conservatori, perquè s'emancipés i fos una branca del Teatre Auditori que funcionés periòdicament i tot això. I llavors em va confiar ser el primer percussionista sense mereixer-m'ho, realment, de veritat. Però això em va donar l'oportunitat de ser primer timbaler o primer percussionista amb obres de cambra apassionants o tot un repertori de sinfonies del classicisme, del romanticisme, que aquest bagatge, si no hagués sigut per aquesta orquestra, no l'hagués pogut tenir mai. Això combinat amb música més cambrística, Stravinsky, la història del soldat, o coses més de petit format, no? O coses de més gran format, però aquesta orquestra també ha estat sempre... i he format part sempre i ha sigut també un altre punt de connexió amb tot el món clàssic que m'ha donat uns fonaments interpretatius i d'escoltar brutals. Ja vas la setmana vinent amb ells? Demà tenim el concert, sí. L'òpera de Valladolid era una altra història, L'òpera de Valladolid és el Così fan tutte, que és amb una orquestra barroca. Perdó, l'orquestra barroca de Sevilla. No, una altra. aquesta també he treballat bastant.
Aquesta és una orquestra apassionant també, que es diu Vespres d'Arnadí, que està dirigida per un pianista, clavecinista Són molts noms. molt bèstia, que es diu Dani Espasa, Vale. i van començar pràcticament junts, estudiant junts amb en Dani Espasa. És un clavecinista, és com el Herbie Hancock de totes les èpoques. Estàs tocant Händel amb ell i és com està tocant amb Miles Davis. Però han treballat molt dur i ara són l'orquestra de l'òpera de Valladolid i la setmana que ve comencem a fer el Così fan tutte amb escena i amb tota la parafernàlia. Sí. Apassionant. Sí. I el que et comentava de demà, clar, és això, és amb l'orquestra de Granollers, però són molt diferents, no? L'orquestra barroca toques els timbals barrocs, amb pells naturals, amb baquetes de fusta, amb un altre tipus d'articulació, amb un altre tipus de llenguatge. Amb l'orquestra Granollers toques els timbals moderns, el repertori del primer romanticisme, el romanticisme ben entrat, no? Toquem Mendelssohn, Brahms i Beethoven. Llavors, és un altre tipus d'instrument, un altre tipus de llenguatge. Per tot el que estem parlant, jo crec que rau en el respecte, en els llenguatges i en com cada llenguatge pot crear aquesta energia de la música en directe. I per mi això és el que resumeix absolutament tot. Me comentaves justament abans de començar que t'agrada molt treballar en pistes i tal, a l'estudi i tot això, diguem la feina més de laboratori, però que com el directe, res de res. Absolutament. Des dels anys 90, que els amics que estan aquí també ho poden acreditar, que sempre he sigut un boig de tots els instruments, de la gravació multipistes i dels estudis casolans i tot això, però l'energia que es crea en un directe, encara que sigui tocant el triangle amb una sinfonia o fent un concert amb un guitarrista i tu amb unes percussions mínimes, allò és indescriptible. Jo no crec que hi hagi res que es pugui semblar a això. Potser és com ho visc jo, ningú té per què viure-ho de la mateixa manera, però és el motor que mou. I sigui, com dius tu, a darrere de tot amb el triangle, amb els timbals i tal, o quan també has tornat a fer amb els anys de frontman cridant o cantant i amb una guitarra, per exemple, amb un projecte molt interessant que va sortir aquí de la fusió, diguem, entre part de No More Lies i ell, bàsicament, que és Vista Alegre. Sí. Un gran disc, si em permet. Sí. Però, i després, doncs, bueno, també, és que per resumir una mica ràpid, també la col·laboració que has tingut al llarg dels anys amb The New Raymond, que s'ha concretat també, bueno, des de l'època de Mavic, correcte. I s'ha concretat durant la pandèmia, es va concretar un trio bastant singular, si ho pots explicar. Sí, i tant. Sí, en Ramon Rodríguez és un dels millors cantants del país. De fet, ahir llegíem una enquesta que va fer, una Musicalia, em sembla que era, que van fer una enquesta perquè la gent triés el seu cantant preferit, el seu guitarrista preferit, per muntar un supergrup, diguéssim, no? I en Ramon va quedar el millor cantant, amb diferència, i absolutament merescut, perquè és un personatge amb un instrument, un cantant que arriba fins al ben endins, no? És un de la multitud de músics que han passat per Ultramarinos Costa Brava i en els quals en Santi i els propis músics han tingut la imprudència de confiar en mi per gravar percussions, no? Com ell, molts d'ells, el que us deia, hi ha alguns que només és gravar la pista de percussió i despedir-nos, una abraçada i despedir-nos, però amb altres la cosa s'ha anat fructificant, però moltes vegades em demanaven de formar part de les seves bandes en directe, cosa que, com et deia, per mi seria una experiència brutal, però no podia per als altres compromisos que tenia amb orquestes o la feina d'altres tipus, no? Llavors, quan vaig posar un punt i seguit a la meva relació amb en Jordi Savall, que era cap al 2014, en Ramon va ser el primer músic que em va venir i em va dir: escolta, ara que no estàs amb en Savall, ara ja no em pots dir que no, ara has de venir a tocar en directe. I una vegada més li vaig dir: val, perfecte, jo encantadíssim, què vols que faci? El que et doni la gana, ja t'ho faràs. I ho vaig fer, vaig aplicar el mateix concepte que amb en Xavi Lloses, que amb Quercus, vaig
escoltar la seva música, vaig pensar que em suggeria, vaig visionar un set de percussió boig, li vaig proposar, em va dir que cap problema, i així ho van fer. I van començar una sèrie de concerts, una sèrie de gires de diferents projectes seus, apassionats per festivals i per sales de concerts. I amb la pandèmia doncs, va haver-hi aquesta... Com que la relació es va com solidificar molt bé, la nostra col·laboració musical, abans d'ahir li acabava d'enviar pistes per un disc que sortirà ara d'aquí molt poc. És a dir, fins avui mateix. Que hi haurà cançons, composicions teves. Correcte, sí, també. Però aquest és el segon disc que ell fa amb un autor que es diu Ricardo Lezón, d'una banda que es diu McEnroe. Sí. Vale. Que ja vam fer un disc junts, aquí vaig estar com a també bateria i arranjador i guitarrista i pianista, però ara n'hem acabat un altre, vull dir que la relació amb en Ramon és molt fructífera i ens entenem molt bé, anem més o menys per la mateixa onda, igual que amb en Xavi Llosa. Si en Xavi Llosa em diu saps? Jo li dic sí, i ho faig. Amb en Ramon passa una mica una cosa semblant i amb en Santi passa una mica el mateix també. Llavors, a la pandèmia vam explorar la composició online, és a dir, ens anàvem passant pistes i cadascú anava afegint el seu granet de sorra en aquella pista. I van sortir coses molt hipnòtiques, molt inesperades. Va ser apassionant, va ser com una manera de mantenir-se surant durant aquells mesos foscos, apassionant. O sigui, va ser com de cop i volta aparèixer la llum una vegada més amb la música, no? I gràcies a tot el bagatge que he anat acumulant fins a aquell moment. Va ser brutal. 2 discos i possiblement ara en el futur n'hi haurà algun altre. I moltes de les coses descartades d'aquells discos han anat a parar a l'últim disc de New Raymond, Postales de Invierno, també ha guanyat premis, va sortir fa 2 mesos i en aquest últim de McEnroe i New Raymond. O sigui... Això és conegut. Anar fent. De fet, l'any passat van sortir, com a mínim, que jo controli, que 2 discos fets en 2 formats i 2 tipus d'orientació molt diferents. Un que es titulava Viola de Mar. Correcte. Carles Blanc és un guitarrista, no? No sé. És un llautista. Correcte. I cap a on va aquest? Aquest disc sorgeix de la col·laboració amb en Carles, que és un virtuós dels llauts i de la vihuela, que és l'instrument que toca en aquest disc concretament. La vihuela és un instrument que a la península Ibèrica va aparèixer cap al Renaixement, perquè el llaüt, que té la forma que coneixem tots, estava prohibidíssim a la península Ibèrica perquè tenia reminiscències aràbiques, no? Llavors va aparèixer aquest instrument que és com una espècie, un llaüt, però amb una forma així, que recordo el que seria, amb el temps es convertiria en una guitarra, però tenia les mateixes cordes, els mateixos ordres que un llaüt i la mateixa afinació. Llavors, el repertori de llaüt europeu es pot tocar amb aquest instrument i el repertori hispànic, doncs, evidentment, estava pensat per aquest instrument. No? Hi ha autors del Renaixement que van ser els pares dels rasguejats i de la guitarra tal com l'entenem ara mateix. No? Llavors, aquest disc és una col·lecció de peces de totes les nacionalitats, anglesa, francesa, italiana i espanyola, on explorem un format que van obrir, que van inaugurar els nostres professors, en Pedro Esteban i en Xavi Díaz, que és el guitarrista i llaudista d'en Jordi Savall, un virtuós. És un disc de duet on clar, la guitarra s'ha de fer l'acompanyament i les melodies i totes les variacions. I llavors la percussió ha de crear un coixí perquè tot això succeeixi. És a dir, com tocar la bateria en un grup de jazz. Sí. I justament, parlant de jazz, tornes una mica... Tampoc el jazz l'has transitat molt, però pròpiament parlant, no? L'he transitat potser més acadèmicament. Acadèmicament el vaig transitar... El títol és de bateria jazz per l'SMUC, no? Sí, correcte. Sí, va ser també un altre d'aquests hàndicaps que va ser bastant afortunat, perquè jo vaig fer les proves de l'SMUC a la primera promoció, que estàvem en uns barracons, encara no estava l'SMUC en l'auditori,
i vaig fer les proves com a percussionista clàssic i com a bateria de jazz. I afortunadament doncs, hi havia molts candidats de percussió clàssica, va quedar absolutament col·lapsat i de bateria érem dos, hi havia 2 places i érem 2 candidats. Llavors ja vaig entrar directament. Bé, matemàtic. Però va ser molt afortunat perquè, clar, la tècnica de la bateria de jazz és molt complexa i m'ha donat eines per encara ramificar més la meva dispersió musical, afortunadament. I això, com a mínim, s'ha concretat en un disc de jazz, una mica poc convencional, que amb una formació, el trio, que no sé si és estable, que es diu Trash, no? Sí, és un trio força estable. Ens havíem dedicat durant uns anys a fer monogràfics de Thelonious Monk, de Monk, què més van fer? Van fer un monogràfic també de tota la discogràfica Blue Note, tot el repertori de Blue Note dels anys 60, Wayne Shorter, Herbie Hancock, etc. És a dir, potser no l'he transitat tant en primer pla com els altres estils. Amb el hardcore potser doncs, he tingut la sort de tocar amb bandes que dintre del seu estil doncs, estaven bastant a primera línia. Amb la música antiga, evidentment, amb Cimit Savall és el primer de tots. Amb el pop i el rock doncs, també he tingut la sort de sempre anar amb noms bastant importants. El jazz sempre he estat com amb alguna big band, he anat treballant com a bateria de jazz també. Però, no me caen los anillos, no, que es diu. No. Estic molt content de com ha anat tot i segueixo tocant la bateria de jazz i que faci falta. Jo només per acabar, per part meva, després si voleu fer un petit torn de paraules, jo li feia la conya allà en plan graciosillo i tal al principi de això, Sant Feliu amb la seva llarga història musical i fins a quin punt es pot connectar dins de tota aquesta història, jo què sé, Juli Garreta i Gatsavara, no? I jo dic, això és impossible. Doncs no, perquè ell és la personificació d'això. Explica-lo de Garreta, sisplau, si no és modèstia. Sí, perquè... L'interès per Sí, no, i tant. Bueno, sí, potser hi ha un parell de coses que potser estaria bé acabar per relligar el que estàvem dient. No, però lliga totalment amb això, no? Llavors, això us explicava de la meva carrera acadèmica, diguéssim, que és igual de tortuosa que la meva carrera artística. Com vaig acabar la llicenciatura de bateria jazz, ja estava absolutament en actiu amb en Jordi Savall i de retruc doncs, amb molts grups i orquestres bastant potents de música antiga, amb la qual aquell interès per la història, per la recerca historiogràfica, clar, tu quan formes part d'un sol disc d'en Jordi Savall, et submergeixes en aquella època, en aquell país concret, és apassionant, no? Llavors vaig decidir emprendre el màster en musicologia, que és compartit amb la Universitat Autònoma de Barcelona i l'ESMUC. Llavors, aquest màster també, a part de tots els coneixements que m'interessaven moltíssim i els recursos per poder realitzar recerques posteriors, que n'hi ha algunes que actualment estan en curs, doncs em van portar a tenir la gran sort de poder col·laborar amb l'arxiu d'aquí Sant Feliu. A través d'un dels seus arxivers, en Marc Auladell, que és el baixista del primer disc que hem parlat. Vale. Tot lliga. Doncs vaig poder fer primer una col·laboració molt interessant catalogant el fons dels germans Roig, que eren uns directors d'orquestrines, coples d'aquí Sant Feliu, de finals del segle XIX, principis del XX. Va ser apassionant i va ser una feina increïble. I posteriorment, doncs, la següent col·laboració que vaig fer amb l'arxiu va ser revisar la posada en línia del catàleg d'en Juli Garreta, que existia, però a l'hora de passar-lo en línia hi havia com alguns errors, ens em va tocar a mi cotejar i revisar totes les instrumentacions, dates, etc. Digitalitzar partitures, penjar-les en el catàleg adientment i tot això. I va ser apassionant, no? Llavors, el que et deia, no sé com és possible, però a mi m'ha tocat juntar això, no? El hardcore més salvatge amb Juli Garreta, i la veritat és que és apassionant, i és apassionant en els espais que hi ha entremig de totes aquestes coses, els fils que vas trobant i que per manca de temps no pots arribar a
estirar, no? O a investigar, perquè és no sé, el que et comentava, no? Tinc una recerca en marxa ara mateix que va començar això, entre els dos projectes de col·laborar aquí amb l'Arxiu, una recerca així local, però que un músic d'aquí de Sant Feliu que ara mateix estic a Buenos Aires a finals del segle XVIII, o sigui, 19, perdó. Sí. Que va passar per Moscou, que va passar pel Teatre Real de Madrid, per Palma, i que ara mateix estic indagant, fent recerca a Buenos Aires per aviam si... En Joan Gola, exacte, correcte. Que va néixer a Sant Feliu i va marxar amb 17 anys o així, però el que m'he trobat estirant una mica el fil amb això ja ha sigut apassionant. O sigui que, bueno, estem en això. No, i el que et volia comentar també, perquè és que, no sé, o sigui, per mi encara estem començant. No, que això, la seqüència de coincidències i d'oportunitats que el destí et va presentant, doncs provem d'estirar aquesta. Algunes no funcionen, evidentment, no? Però per lligar-ho amb això de Love of Lesbian, no? Que és un grup, ostres, que ara mateix són, si hagués de dir un altre dels meus déus que he dit avui, els Love of Lesbian serien els últims que m'he trobat, perquè ha sigut providencial i és un lloc on mai m'hagués esperat trobar el que m'he trobat en allà, a nivell de confiança, d'amistat, de fer música en grup, col·lectivament, de cooperativisme, és al·lucinant, o sigui, no tinc paraules per descriure-ho. Però això va venir perquè arrel de deixar de tocar amb en Jordi Savall i de tocar amb Neil Raymond, el guitarrista de Love of Lesbian va venir a un concert de Neil Raymond. I després del concert va venir i m'ha de dir què hem de fer? Ja, si t'interessa, dic una banda que potser necessitaria els teus serveis per 2 concerts, L'entrada va ser aquesta, però clar, llavors jo vaig dir-los, com sempre, què voleu que faci? I em van dir, el que vulguis, doncs. Sí, segur? I això, ja fa 5 anys d'això. I el que et comentava abans, que el que em fa venir més pell de gallina és que el plantejament que he fet servir per dissenyar els sets que porto actualment amb Love of Lesbian o amb altres bandes, per exemple, ara també he fet una col·laboració molt semblant amb una banda que es diu Dorian, que vam fer un concert en directe al Liceu i que sortirà editat en vinil i en vídeo i tot això. Clar, vaig tenir que tornar a dissenyar un altre set, no? D'aquests bojos amb timbals, gongs, vibràfons i percussions, tocant la guitarra de 3 temes, que és el que faig amb Love of Lesbian també, però revisant la discografia i una mica la correlació dels esdeveniments, dic, ostres, però això és el mateix que vaig fer quan els Carcos em van dir vine a tocar amb nosaltres i fes el que vulguis, no? Llavors és molt curiós com està absolutament connectat, no? I allò, siguent el meu moment fundacional, no? O iniciàtic, que hagi acabat aquí i espero que vagi més endavant i que vagi continuant evolucionant i trobar-me més portes per explorar i per estirar fils i per continuar nodrint la curiositat i aquestes ganes de fer música amb gent i viure-la al màxim, al 100%. Escolteu, no sé, ja hem superat l'hora i tal, alguna pregunta? Jo potser comentar només que jo l'havia portat d'excursió. I recordo que ell va ser el centre excursionista molt clar aquí. Ell, te'n recordes? Que va ser la primera vegada, a mi m'agradava molt la música. I sempre m'agradava. Home, i jo mentor. Jo vaig començar a tocar quan et vaig veure tu una guitarra. Sí. Ho vaig dir alguna vegada. Sí. I ell va ser una mica el responsable de que moltíssima gent, Max, moltíssima gent s'atrevís, fes el pas, perquè hi havia un ambient molt que t'agradava molt la música, moltíssim de quedar. Però respecte... Un amic es comprava un disco, recordes a casa d'allò? Sí, aquí a Sant Feliu en aquest moment hi havia molta gent amb unes discografies impressionants. L'Andreu és un. I compartíem, hi havia tot un cercle d'amics que quan algú es comprava l'últim de Metallica quedava a casa seva, l'escoltàvem ja i vinga a gravar-lo, etc. Però sí un respecte potser a tirar-te a la piscina, no? A fer-la, no? A provar-la de fer. Per mi, jo és un record que tinc, és que tu vas fer una mica encendre la metxa sí. moltíssima gent en aquí vas fer el pas de fer jo.
Vaig començar a tocar, però després em va agradar més era tècnic de so. Clar. Bueno, el primer... No, el pis aquest amb en Gerard Mas també hi era. O bueno, estàvem tots més o menys... Sí. Però en Santi Garcia també treballa d'allò. Tenim uns amics que treballen de productors, que és gràcies a això també. Correcte. Has creat l'Atzavara també una mica... Sí. Totalment. Hi ha tot un d'allò que crea tot un... Sí, per això deia que... Clar. Sí, per això deia que potser la generació directament anterior a No More Lies, no? No More Lies potser jo crec que sí que és l'eclosió de tota l'Atzavara, del festival hardcore, o que junta la gent, no? Clar, nosaltres estàvem un puntet abans, però clar, com que teníem tantes ganes, suposo, i ho volíem fer, doncs clar, es va inocular a la següent, no? I gràcies a això, doncs, hòstia, Ultramarinos és un nom clau en la música del país i Jordi Gats, correcte. Juliol Records. Sí. La maqueta aquella que van treure ells. Mandra. La Mandra. Sí. La Mandra és un dels grups, per mi, Totalment. seminal. Sí. Bueno, de fet, un dels temes del disc de Vista Alegre és una versió d'aquest grup, de la Mandra. Sí. Sí, no, i potser també, arrel d'això, tot aquest cercle del Montclar, de Juliol Records, això era un costat. Clar, llavors, per altra banda, clar, jo el fet de conèixer en Xavi a segon de BUP, en Xavi Lloses, clar, era com, ostres, tenim tot això que està en ebullició, però clar, allà hi havia un altre món, no?, d'altres influències, d'altres... Perquè Xavi Lloses, quan tu vas conèixer-lo, és perquè va venir a viure aquí, perquè ell que de fora, que sí, o alguna cosa així. No, ell vivia a Platja d'Aro, no sé, potser ens ho podria ajudar. Hi ha el seu pare aquí que... No, però potser em sembla que ell anava al col·legi Platja d'Aro, em sembla que vivia a Platja d'Aro i llavors va venir a... Tu vas introduir a través d'ell... Exacte. Però clar, és això, anar obrint horitzons amb les diferents influències de tothom. Jo me'n recordo venir en aquella època a casa teu i veure's allà, tot de trastos, allà, d'allò, saps? Això diria que no ha canviat gaire, no? No, és exactament. Ho sento perquè al final em posa gaire música, no sé, posar encara que sigui una pinzellada abans d'acabar, o si algú vol, mentre estan reflexionant, una possible pregunta, no sé, o del disc que dèiem de Viola de Mar, per exemple, no sé què et sembla. Sí, fantàstic. Però després, ja, el fet, com a cantant no t'has prodigat molt, però sí alguna cosa, no? I també, fins i tot, bueno, jo he trobat un Bandcamp por ahí que fa versions de Dylan i Neil Young i... Sí, però el que passa és que també... Sí, però jo soc massa exigent amb la meva veu, tinc una veu molt prima i m'agrada molt fer coros i fer segones veus i terceres veus, però quan em sento davant de tot no m'agrada. Si no t'agrades a tu mateix, crec que ja comences vas malament. Però sí, coros tots els que vulguis. No sé, potser, Sí, és que va sonar. Aquí no... Sí. Aquesta concepció de l'espai és la lliçó magistral d'en Pedro Esteban. Escoltar, disfrutar del silenci i de l'espai i tocar les notes absolutament justes, imprescindibles, és el llegat d'en Pedro Esteban i llavors involuntàriament ho vas aplicant a tot arreu. No? Però això és com un homenatge a ell. I un altre punt que ho lliga tot és que el dissenyador de la portada és el bateria de No More Lies, que està allà a baix. Això és...
No, però justament jo crec que l'apassionant és que algú vingui de fora, senti això, senti el Nemours Rise, amb tot el carinyo ho dic, i sembla, jo no sé, no? Bueno, és el que et deia, intentar canalitzar la curiositat i la passió per fer música amb gent, la màgia, l'energia del directe, no sé, i expressar-ho i intentar oferir-ho, o sigui, la satisfacció que sents a l'estar format part d'això, oferir-ho i afortunadament, doncs, si algú un cop sona alguna petita part, doncs ja està, la feina ja està aconseguida, no? I això també és això, si en algun moment pogués definir, centrar, tancar una mica el ventall d'estils, d'instruments, segurament seria interessant, però... Ho veuries com algo positiu? Però ara ja no, ja ho dono per perdut. No, però jo no ho veig com una catàstrofe, al contrari, jo és que crec que és algo molt lloable, no? Sí. A mi m'agrada molt els músics pont, com tu, perquè no abunden. O sigui... Res, ja està. Perdoneu, m'emociono jo sol. Però no sé. Alguna altra No sé, gràcies per venir, gràcies per intentar trobar algun interès aquí. Suposo que, evidentment, estem a prop tots. Si algú té alguna cosa que no li interessi saber, jo sabeu que estic encantadíssim, que parlo pels escosits i que m'he quedat més que curt. Res, espero que hi hagi hagut alguna cosa interessant, si més no, per fer una mica d'esbós de l'escena d'aquell moment i més o menys actual, que s'allarga fins ara, a Sant Feliu.